Simón! Simón! Sí? On és l'imitador del Serrat? Escolta, l'imitador del Serrat, Alfons, una cosa, eh? Jo el Serrat el conec molt bé i aquest nano que han portat avui no s'assembla gens. A més, porta la piga a l'altre cantó. No sé sí, què però fer. On és l'imitador del Serrat? Deu estar amb la sastra buscant roba, a veure si entre ell i jo fem algun miracle. Però saps què et dic? Que si no està a punt, passem una altra cosa. Alfonso! Alfonso! Escolta, sóc l'Amparín, la del quiosco, que porta el meu nebot, que és l'imitador del Serrat. Ens ha dit la sastra que s'esperarem ahí fora. I pareguin, hi ha dos ninos de falla que portem mitja hora, home. Sí, però per la mort de Déu, on és l'imitador del Serrat? Assista, home, assista. Vine, Vicentín, vine, mira-la. Alfonso! Alfonso, nen rei, espera, espera un moment. Escolta, que fa molta estona que estic buscant roba, tu, i ara aquí he trobat una coseta, a veure si ho podem arreglar, això. Ui, però que estem punxats. Ui, escolta, per què no m'ho deia? Ui, que sou fresco. Jo sóc... Ai, mare de Déu, jo sóc d'aquí de la casa, sóc la sastra d'aquí, de TV3, fa molts anys, eh? El que passa que, clar, que nosaltres no sortim mai davant de les càmeres, perquè nosaltres estem pel darrere, perquè hem de tenir cura de que la gent doncs vagi ben vestida, no?, quan surt a la televisió. O sigui, mira, per exemple, aquest nen que tenim aquí se m'ha presentat, que diu que ell, que imita amb el Serrat. I jo penso, potser és un gran imitador del Serrat, aquest nen, però si no va ben vestit, que carai, és que ningú s'ho creurà, perquè és allò de que la cua fa l'ocell. Perquè, escolta, mireu com se m'ha presentat, amb uns pantalonets de pana i amb un jerseiet, que això és aquell estil Marcelino, que això, bueno, ja fa... És de la primera època, això, del Serrat, eh? I a més, mira, ulleres... És que els temps canvien, nens, mira cap aquí, mira, els temps canvien, escolta'm, i tot evoluciona, i ell també, el Serrat també evoluciona, escolta'm. Ara, escolta, conxin, jo anirà vestidet igual, no, però si tu l'haveres vist en gràcia, escolta, pareixia, el Serrat era igualet que ell. Canta-los, Vicentín, canta-los allò de paraules d'amor, senzilles i tendres, canta-los, Vicentín, vinga, això que t'hi bé, tu, això de la goleta. Paraules d'amor. Senzilles i tendres. Mira, no està malament. Però escolta, no és el mateix, eh? Escolta'm, rei, és que jo el Serrat me'l conec molt bé, saps? Perquè pensa que amb la meva filla... Escolta'm, no, posa't dret. Anàvem amb la meva filla tots els recitals del Serrat. I bueno, i anàvem a la primera fila, perquè la meva filla estava enamorada d'ell, saps? Em deia, ai, mama, com m'agradaria casar-me amb ell. Fleu-me. I deia jo, en tu es casarà el Serrat. Esclar, el Serrat es va casar amb la Candela, quieta. I la meva filla, el Manolo. Escolta'm, nano, una cosa. Que mira, jo deixeu-lo, jo et posaré punt. No li toquis la bragueta, nena. Escolta, mira, jo et posaré punt, eh? Però vaig a dir una cosa, m'has de cantar la dieta. Home, deixi que no. Però què li fas? Què li fas, nena? És que no hi veu gaire, pobre. Que no hi veu gaire, rei. Escolta'm, em cantaràs la dieta? No vol que li canti alguna més moderna, la del Kubala? No, què ho dius? A mi totes les cançons del Serrat m'agraden molt, rei. Però és que la tieta és una cosa especial, eh? No estem a punt, no estem a punt! Alfonso, que la pica són 10 minuts, eh? Doncs no. Passem a una altra cosa, que no tenim temps! No, Alfonso, espera un moment, que encara no està. Escolta, el que hem de... Escolta, tu, vinga, passem a la Feliu, que estàs esperant l'escala. Vinga, ràpid, tu, punxem! No vull treure'm els pantalons, jo! Ja me'ls canviaré! Te l'atabales, nena!